Més de 800 alumnes han creuat la línia de sortida aquest diumenge de la 40a edició del Cross de l'Escola Anna Mogues de Granollers. AMPA i Centre han col·laborat un any més per organitzar aquesta prova que aplega nens i nenes dels 3 als 16 anys de diferents escoles. Bàsicament, fer una jornada d'esport, gaudir de l'escola des d'un ambient totalment diferent, que les famílies participin de l'escola des de la vessant esportiva i lúdica i fomentar l'esport entre els nens de la nostra escola i de la comarca. Per molts dels participants, aquesta és ja una prova coneguda que repeteixen cada any. Una forma diferent de passar el diumenge entre amics i familiars practicant esport. Ha sigut no ni fàcil ni difícil, sinó ha sigut mitjà. I doncs, ha estat molt divertida perquè veure mentre tu corres animar els amics que veus que van més al d'avançats que tu. Com una mica difícil perquè no me'n recordava que era tan llarg. I pues, al principi he començat molt ràpid i al final pues, m'he cansat molt. En el final ha sigut guai. Et cansa perquè si no fas molt esport cada dia estàs una mica cansada, però bé. Alguns trams de la cursa ha sigut difícil perquè a la herba havia alguns forats i et podies caure. A mi m'ha resultat difícil, però m'agrada molt aquesta cursa perquè veus passar els teus companys corrents i està bé. D'aquesta forma, la prova ha arribat a la seva 40a edició. 4 dècades impulsant els valors de l'esport entre els més joves.